L'Ajuntament de Tortosa ha presentat la museïtzació de les avançades de Sant Joan i el Fortí d'Orleans, una actuació enmarcada dins el Pla de la Sostenibilitat Turística en Destinacions, finançat íntegrament per fons de Next Generation de la Unió Europea. L'obra, adjudicada a l'empresa Roig i Fills Associats per un import de 237 euros, no suposa cap cost per a les arques municipals. L'alcaldessa Mar Lleixa ha subratllat que l'objectiu és convertir aquests espais patrimonials en un producte turístic i cultural de primer ordre, tant per a la ciutadania de Tortosa com per als visitants de fora. Hem volgut convertir les avançades i el Fortí d'Orleans en un museu a l'aire lliure. Este projecte, al costat del circuit verd de les muralles, juntament amb el tren turístic que sabeu que ben aviat arribarà a la nostra ciutat, també el joc de misteri interactiu que us presentarem molt aviat, ens servirà per poder posar en valor el conjunt de les fortificacions de la nostra ciutat. En definitiva, ha arribat l'hora de fer que les muralles i les fortificacions siguin molt més atractives per a la nostra gent, per a la gent de Tortosa, però també per tota la de fora i, per tant, que sigui també un element més de dinamització cultural i patrimonial de la nostra ciutat. Per la seva banda, el regidor de Cultura, Jordi Jordan, ha posat en relleu la singularitat del patrimoni tortosí. Els 6 quilòmetres de fortificacions i muralles, datades dels segles XVII, XVIII i XIX, construeixen un conjunt únic a la península Ibèrica. I avui el que presentem és l'inici d'esta museïtzació, d'este museu a l'aire lliure que fa temps que venim portant a terme per a que realment les avançades de Sant Joan, que és una de les parts més importants de les nostres fortificacions, en més de 15.000 metres quadrats, puguen lluir a través de totes aquestes instal·lacions, aquestes escultures que, juntament amb els faristols, explicaran este sistema defensiu tan important que tenim a la ciutat, un sistema defensiu del segle XVII, del segle XVIII i del segle XIX, que forma part d'aquest projecte global del circuit verd de les muralles entre Remolins i Orleans al davant del seminari, que té este horitzó de realment convertir tot aquest espai realment en un producte turístic. Finalment, per al que fa al contingut museogràfic, la regidora de Turisme, Sònia Rupérez, ha detallat els elements instal·lats a les avançades de Sant Joan. Una maqueta tridimensional a la plaça d'Armes, 25 faristols amb informació textual i iconogràfica, 4 espais escenogràfics amb siluetes bidimensionals dels soldats i rèpliques dels canons. També s'hi podrà veure vídeos accessibles mitjançant els codis QR. En el cas de les avançades de Sant Joan, la museografia inclou la instal·lació d'una maqueta tridimensional del conjunt de la plaça d'Armes, darrere de la segona avançada, perquè els visitants puguin tindre a primera vista, a primer cop d'ull, puguin copsar la magnitud d'aquest recinte. A més, hi haurà també uns 25 faristols amb informació textual i iconogràfica repartits pel recinte. 4 espais escenogràfics, 2 en espais interiors i 2 en espais exteriors, amb siluetes bidimensionals de soldats i rèpliques dels canons, entre d'altres elements, així com vídeos vinculats a les escenografies, que es podran visionar amb el mòbil a través dels codis QR.